Hola, som l'Hugo, l'Artem, la Malak i l'Uger i us ensenyarem la nostra presentació. És de planetes. Venus té 12.104 quilòmetres i és de color groc. Oxigen té el 50% sí i el 50% no. Clima calorós. Distància amb el Sol. Té 107.760.000. Temperatura. La temperatura de Venus és de 460 graus. Satèl·lits. Venus no té cap satèl·lit. Triga 225 dies en fer la volta al Sol. Capes. Venus té 3 capes. Curiositat. Roda més ràpid al voltant del Sol que no pas ell. Urà té 51.118 quilòmetres. Urà és blau fluix. Urà no té oxigen. Urà té menys 244 graus. Urà té 3.000 milions de distància al Sol. Temps, temperatura, menys 214 graus. Satèl·lits, té 72 lunes. Volta del Sol, 24 anys. Curiositat, té anell però molt difuminat. Fins aquí la nostra presentació. Espero que us hagi agradat i gràcies per la vostra atenció.